podemos estar orgullosos de totes les respostes i a Mallorquina. Ah, primerament començant per l'encimà, que és un producte únic, que només es pot fer a Mallorca, i que es conegut en tot el món. Una caixa d'encimades és emblemàtica. Podràs veure moltes caixes de sabates i totes són la mateixa, però una caixa d'encimades és única. Per això mateix crec que hem d'estar orgullosos. Després de totes les pastes que tenim, pastes de crespeig, pastes de mantecados, mantecados amb melo, mantecados amb avellana, hi ha mil mantecados per fer. I és per tot això que dic que Mallorca m'agrada.